Anem bé? Sí? Doncs va. Benvinguts, benvingudes. Avui el Fòrum de Debats tanca la programació de la temporada 2023-2024 amb un acte d'un format diferent de l'habitual. En concret, tindrà la forma de taula rodona, encara que no és ben bé rodona, però s'hi aproxima una mica, o ens ho hem d'imaginar, oi? I plantejarà el tema de si es veu en risc la llibertat d'expressió. Per nosaltres, com a fòrum, és una qüestió central. Podríem dir que forma part del nostre ADN des de la fundació de l'entitat el 1990, quan amb la caiguda del mur de Berlín, de la desintegració aproximadament en aquells anys del bloc anomenat comunista, etc., Francis Fukuyama, per exemple, i altres teòrics pregonaven el final de la història i el triomf del pensament únic. El Fòrum de Debats, enfront d'aquests plantejaments, propugna un pensament crític, des d'un pluralisme temàtic i ideològic, per al qual, i per qualsevol sistema que vulgui ser democràtic, la llibertat d'expressió és un requisit imprescindible. I la nostra trajectòria de 34 anys pensem que ens avala. També creiem que hi ha indicis prou consistents per pensar que vivim uns moments en els quals, per les raons que ja s'exposaran avui, aquesta llibertat està amenaçada i que per això és necessari reflexionar-hi. Precisament per això hem organitzat aquest acte per al qual tenim el privilegi de comptar amb convidats com Laura Freixas, aquí mateix, al meu costat, aquí en aquests fulls, no sé si en tinc cap aquí, però suposo que heu recollit a l'entrada, hi ha els currículums una mica i això més ben explicat. Per tant, això ho resumiré molt. Laura Freixas, doncs dèiem, escriptora, columnista a La Vanguardia des del 2001, activista i referent del feminisme del nostre país. Té una extensa producció literària, ja em permetrà que no esmenti tots els títols, perquè després ja no tindríem temps de fer res més. Potser un dels seus llibres més coneguts, penso jo, és A mi no me iba a pasar, del 2019, llibre interessant, que recomano, i enguany ha publicat un nou volum dels seus diaris, que ja fa uns quants anys que va publicar els seus diaris. Li agrada molt fer un tipus de literatura autobiogràfica, en aquest sentit, com diu ella, i el d'aquest any, per exemple, es titula A todas nos falta algo, diario 2000-2002. Obra que ha estat molt ben acollida tant per la crítica com pel públic en general. Va presidir la col·lecció Clàssiques i Modernes per a la igualtat de gènere en la cultura, del 2009 al 2017. I amb això acabo per no s'estendre més. Rosa Canyadell, la trobem allà mateix, llicenciada en Psicologia, professora durant més de 20 anys i portaveu del sindicat Estès durant 7 anys. Ha publicat nombrosos articles, generalment vinculats a temes educatius o de crítica del neoliberalisme. És autora de diversos llibres, el darrer dels quals, El menosprecio del conocimiento, juntament amb Nico Hirt i Albert Coromines. Activista vinculada a diversos moviments socials, suposo que ja la coneixeu també, perquè altres vegades ha col·laborat amb el fòrum i és una persona prou coneguda en el nostre país. Mateu Seguí, allà a l'extrem dret, és advocat penalista de llarga trajectòria, ha intervingut en nombrosos judicis de gran repercussió político-social, bàsicament relacionats amb l'àmbit llibertari, com el del cas Escala, ja fa uns quants anys, evidentment, en què exercí com a advocat de la CNT, en aquest cas en què el govern d'aleshores intentà destruir aquest sindicat. A finals dels anys 70, els 80, etc., defensar nombroses persones encausades per activitats armades, activitats, diguem-ne, per les quals es demanaven penes molt considerables. Ha participat en moltes jornades i organismes relacionats amb la memòria històrica i democràcia i drets fonamentals. Com a membre de la Junta del Col·legi d'Advocats, que va ser de Barcelona, va ser responsable de relacions amb l'Administració de Justícia. Ja em disculparan, que això el resum, perquè si no, no acabaríem mai. Per tant, i finalment Jordi Vilarrodà, aquí al mig, que exercirà de moderador de l'acte, que és periodista, també és prou conegut,
d'aquí Vic, la comarca, filòleg i responsable de cultura del bisemanari El 9-9. Volem agrair-los, tots plegats, l'esforç i la col·laboració per tal de fer possible aquest acte d'una complexitat logística notable, per dir-ho eufemísticament, i remarcar que tots ells, quan el novembre passat el Fòrum de Debats va patir, com sembla que tots els que són aquí deuen saber, oi? Va patir per primera vegada una censura en l'acte programat sobre una experiència de transgenerisme, textualment se'ns va dir per perill de delicte d'odi, van expressar-nos, tots els aquí presents a aquesta taula, van expressar-nos públicament la seva solidaritat, igual que centenars de persones més, però en el seu cas ho vull remarcar avui, des dels diferents mitjans on col·laboren. La Laura, per exemple, des de La Vanguardia, que Sant Jordi des del 9-9, en la Rosa, en Mateu, des de les xarxes socials, etc. Per tant, tots van manifestar-se públicament contra aquella ingerència en censura, si ho volem dir clarament, en les nostres activitats. Cosa insòlita, també creiem, ateses les circumstàncies. Fet que els volem agrair, i valorar tal com es mereixen, pel seu compromís en defensa de la llibertat d'expressió. Passo doncs ja la paraula a Jordi Vilarrodà, com a moderador de l'acte, i a continuació, quan ell hagi pres la paraula, intervindran breument, durant uns 5 minuts aproximadament, la Laura Freixa, Rosa Canellell, Mateu Seguí, i després obrirem un col·loqui al públic en general, com sempre, en tots els actes del fòrum. Moltes gràcies. Jordi, sisplau. Moltes gràcies, Joan. Gràcies per permetre'm també ser aquí i contribuir d'alguna manera a les activitats del Fòrum de Debats, una entitat admirable precisament per la diversitat de veus que s'han pogut sentir, que moltes vegades també els periodistes d'aquí hem aprofitat per poder entrevistar durant tots els anys de trajectòria de l'entitat. Anem a matèria, entrar en matèria en aquesta pregunta. Està en perill la llibertat d'expressió? Jo simplement voldria fer alguns apunts molt breus, perquè evidentment no sóc el cap dels ponents, jo vull simplement moderador, només apuntar des del punt de vista periodístic un parell o tres de qüestions. Quan el fòrum va proposar aquest tema sí que no vaig tenir cap dubte de dir que sí, perquè trobo molt interessant que es plantegi aquesta qüestió, perquè entre la professió periodística és un tema de debat permanent. Un servidor també està a la Junta del Col·legi de Periodistes de la Catalunya Central i sé que dintre del col·legi és un qüestionament constant perquè la llibertat d'expressió és una, els contorns de la llibertat d'expressió a vegades no els tenim clars ni els mateixos periodistes, i sí que és veritat que es delimiten en funció de molts paràmetres que a vegades tenen a veure amb els contextos històrics, socials, i cada moment es van adequant algunes coses. És a dir, si nosaltres agaféssim el nostre diari mateix fa 30 anys, veuríem determinades fotografies de connotacions violentes quan hi ha hagut un fet violent, un assassinat, o veuríem noms de persones que no han estat jutjades i que han estat només detingudes, cosa que ara seria impossible. I és lògic que determinades coses que abans podien ser no siguin possibles i no les podem defensar en nom de la llibertat d'expressió, perquè és una altra cosa. Per tant, nosaltres sempre estem d'alguna manera qüestionant-nos si nosaltres fem un bon ús de la llibertat d'expressió, què vol dir llibertat d'expressió en aquests moments, però evidentment la defensem, i ara la llibertat d'expressió topa amb moltes, i sembla una paradoxa, que això semblaria més propi d'altres moments, però ara la llibertat d'expressió topa amb molts límits. Per una part, els que hi han estat sempre també, els de les raons d'estat, o sigui que ara estem veient, no sé, des del cas de Julian Assange fins al cas d'un periodista d'investigació català reconegut, en Jesús Rodríguez, de La Directa, que en aquests moments no és a Catalunya perquè està acusat de terrorisme pel cas del tsunami. Aquests serien paradigmes d'un patró que potser aquest ja el teníem prou conegut, que
És a dir, que hi ha una dreta, dit així, amb una pinzellada molt gruixuda, que intenta limitar la llibertat d'expressió. Però què passa quan la qüestió gira i la limitació podria venir d'una altra banda? No sé, podríem posar alguns exemples. Ara se m'ha acudit aquests últims dies també en el debat social, després de la carta que fa Pedro Sánchez a la ciutadania, la primera, fa unes setmanes, parla de la màquina del fango, es comença a parlar de com es poden posar límits a determinats digitals, sobretot que treballen molt a partir de les falses notícies, les fake news, els pseudomedios, aquest terme que sorgeix també aquests dies, i una determinada dreta que està darrere d'aquests mitjans, diguem, posa el crit al cel perquè diu el govern d'Espanya vol limitar la llibertat d'expressió. Llibertat d'expressió, utilitzen la idea de llibertat d'expressió. Clar, què fem en aquest cas? O sigui, què fem? Qui decideix, a part del Codi Penal, fins on arriba o fins on no arriba la llibertat d'expressió? I aquí després el lletrat Seguí ens il·lustrarà sobre el tema, els límits legals de la llibertat d'expressió, perquè ja tenim el Codi Penal. Clar, la intenció sembla bona, però i després sempre ens fa por que hi hagi un estat que digui fins on arriba la llibertat d'expressió o no. N'hi hauria prou amb no traspassar els límits del Codi Penal, n'hi hauria prou en el cas dels periodistes amb seguir el Codi Deontològic, que el tenim, el Col·legi de Periodistes de Catalunya, i amb això segurament s'acabarien molts problemes ja en aquest cas. Però ja sabem que no vivim en un món ideal. I segurament en temps de la intel·ligència artificial encara es ve a complicar més el panorama. Quan introduïm aquest concepte encara tot es complica molt més. I per últim, i acabo, tenim aquesta qüestió de la pressió social que en alguns casos s'exerceix, que talla determinats debats en nom de la correcció política, que és una mica el cas que exposava l'amic Joan Brugués. Clar, òbviament, tots entenem que no podem donar curs en nom de la llibertat d'expressió a coses com el racisme, per exemple. Però hi ha àmbits en què aquests límits els hem de mirar que no tallin el debat sobre qüestions que la societat necessita debatre, jo crec. I, per tant, aquí tenim un ampli camp de discussió aquí civilitzada, com tindrem aquí també, i amb aportacions interessants com tindrem aquí en aquesta taula. En fi, fins aquí arribo jo, perquè només per posar aquest marc una mica també com a periodista, fer aquests 4 punts que acabo de fer, i crec que ara és el moment de sentir realment qui hem vingut a sentir aquí, que són els nostres ponents, i faríem això, com molt bé ha dit en Joan, una intervenció de cada un, després a partir d'aquí, si us voleu matisar coses una a l'altra, en fi, queda a la vostra discreció. Començarem ara donant la paraula a la Laura Freixas. Hola, bona tarda. Moltes gràcies al Fòrum de Debats de Vic. Primer, gràcies per existir, que és una cosa molt necessària i em sembla que després d'aquest col·loqui encara ho veurem més clar que ho és. I gràcies per organitzar aquest acte i per convidar-me. Tots sabem que hi ha molts règims al món, en principi de dretes, però alguns també d'esquerres, que estan, règims autoritaris, que estan limitant la llibertat d'expressió a través de formes de censura. Però en els últims anys ha aparegut una altra forma de limitar la llibertat d'expressió, que és exercida per un altre sector, el d'esquerres, i amb unes altres justificacions i uns altres mitjans, i és el que se'n diu la cultura de la cancel·lació. I jo parlaré de la cultura de la cancel·lació. Em deixaràs 7 minuts, Jordi, perquè 5. Havíem dit 5, però... Serem molt flexibles. Gràcies. Bé, què és la cultura de la cancel·lació? Jo us donaré uns quants exemples i us demano que en cada exemple peseu el pro i el contra, perquè una de les coses que vull dir és que cal filar prima en aquestes coses. La cultura de la cancel·lació s'exerceix de diferents formes, 4 o 5. La primera és a través de les xarxes.
és una actitud agressiva cap a persones que tenen opinions que no compartim. Per exemple, jo quan m'he manifestat en contra de la independència de Catalunya he rebut de vegades un linxament per les xarxes, que vol dir que de cop i volta et comencen a entrar cada minut un missatge d'insults, d'amenaces, etc. I això pot durar dies sencers. Bé, aquesta és la forma dintre de tot més inofensiva perquè no passa res, o sigui, deixes de mirar Twitter, pots perdre seguidors, però pot ser una cosa molt molesta, molt agressiva i, com us dic, hi ha casos, a mi no m'ha passat, però hi ha casos que hi ha amenaces de mort, i més amenaces de mort molt concretes, dient sabem on vius, etc. Després hi ha un altre mitjà que potser és el més conegut, el que s'entén realment per cultura de la cancel·lació, que és el que en anglès es diu deplatforming, que vol dir treure-li a algú la plataforma perquè les seves opinions siguin escoltades. En què consisteix aquesta deplatforming? Doncs bé, per exemple, en anul·lar una conferència, això em sembla que ho sabeu. Fa poc una filòsofa d'Estats Units que es diu Nancy Fraser, que és molt coneguda, havia estat convidada fa mesos a donar una conferència a una universitat alemanya. Entretant, quan això ja estava fet i beneït i ja estava organitzat, aquesta senyora va firmar una carta a favor de Palestina, o un manifest, i la Universitat Alemanya li va retirar la invitació i ara ja no la convida. Un altre exemple del mateix, però un altre exemple de deplatforming, hi ha un cantant francès que es diu Bertrand Cantat, que l'any 2003 va matar la seva dona, l'actriu Marie Trintignant. Aquest senyor va ser jutjat, va passar 4 anys a la presó, va sortir de la presó i va voler reanudar la seva carrera com a cantant. Va aconseguir que alguns festivals o alguns ajuntaments el convidessin, però de vegades no va poder arribar a celebrar-se el concert perquè hi va haver gent que es va manifestar en contra i que van recollir signatures perquè cancel·lessin aquesta invitació. Un exemple molt recent, un autor teatral espanyol que es diu Ramon Passo acaba de ser acusat per, em sembla que són 14 exalumnes seves, d'assetjament sexual. És una denúncia que s'ha fet per ara només a la premsa, o sigui, no ha estat jutjat i crec que encara no ha anat als tribunals, però un grup de teatre que estava posant en escena o estava a punt d'estrenar una obra d'aquest senyor ha decidit que no continua. Tot això són exemples d'això que us dic, deplatforming, i evidentment l'exemple del que va passar aquí amb la Sandra Mercado, amb aquesta persona que, per qui no ho sàpiga, suposo que tots ho sabeu, però en fi, per qui no ho sàpiga, és un home homosexual que el van convèncer o es va convèncer que era de fet una dona o que es podia convertir en una dona i va fer una sèrie d'operacions de castració, vaginoplàstia, hormonació, etc. i ha arribat a la conclusió que ha estat enganyat, que això és una estafa, que es penedeix del que va fer i que ho està pagant amb la seva salut, i això ho volia exposar aquí. Per cert, jo no sabia, me n'acabo d'assabentar, que aquest no era el primer acte que el fòrum havia organitzat sobre aquest tema, sinó que abans havia fet un acte amb 2 persones trans que havien explicat que havien parlat a favor i aquest anava a parlar en contra, però aquest va ser suspès, com sabeu, per pressions de la Generalitat. Una altra forma de cultura de la cancel·lació és l'assetjament presencial. Per exemple, quan es va intentar presentar a una llibreria de Barcelona un llibre titulat Nadie nace en un cuerpo equivocado, hi va haver una concentració de transactivistes que van començar a protestar, que van amenaçar amb cremar la llibreria i l'acte es va haver d'interrompre i els que hi participaven van sortir protegits pels Mossos d'Esquadra. I per últim hi ha una altra, bé n'hi ha més, però en fi, de les principals, hi ha una altra manifestació de la cultura de la cancel·lació que entra en això que últimament es diu, amb una paraula anglesa, lawfare, que consisteix en una denúncia. Això, per exemple, ha passat fa poc quan un senyor que es diu Marcos Itebarba, Marcos Ventura, i es defineix com a no binari, i que és un senyor públic, ha tingut algun càrrec al Partit Socialista a Canàries i està present a Twitter i posa fotos seves a Twitter, i l'escriptora Lucía Echevarría va agafar una d'aquestes fotos, la va posar a Twitter i va posar jo aquí veig un home, vosaltres què hi veieu? Aleshores aquest senyor, que es defineix com no senyor ni senyora sinó com no binari, li va posar una demanda, li va demanar una indemnització em sembla d'11.000 euros,
va perdre la demanda, cosa que en fi, suposo que ja estava prevista, però de tota manera va provocar a Lucía Echevarría una sèrie de despeses i de neguit, etc. Bé, aleshores, he donat una gamma molt ampla d'exemples perquè una de les coses que vull dir és que hem de filar prim, que això no es pot resoldre dient tota cancel·lació està justificada ni tampoc tota cancel·lació no està justificada i el que s'ha de fer és donar llibertat i que cadascú digui el que vulgui en els termes que vulgui. Quins són els arguments que donen els que defensen la cancel·lació? Diuen que la cancel·lació és l'arma de qui no té poder, és a dir, de les minories vulnerables o diguem del poble, de la gent que poden tenir llibertat d'expressió en el sentit que poden dir el que vulguin però no tenen poder, no tenen influència social i per tant l'única manera com poden esmenar-li la plana als que sí tenen influència social, exercir la crítica o manifestar la seva opinió d'una manera efectiva és a través d'aquests mitjans, posant tuits insultants o manifestant-se per impedir un acte, etc. Això no deixa de ser convincent en el sentit que no hem d'oblidar que la influència social, és a dir, la llibertat d'expressió com a cosa efectiva, com a cosa que té un poder en la realitat, és una cosa que està repartida d'una manera molt desigual i a més no gens democràtica, és a dir, no sé, algú pot haver, per exemple, heredat un imperi de comunicació i sense mèrit particular ni només pel fet que ha heredat aquest imperi o pel fet que té diners, té molta més influència que la persona del costat. I per tant la cultura de la cancel·lació voldria corregir això. Ara bé, això porta una mica de trampa. Per què? Primer perquè la cultura de la cancel·lació es presenta com una mena d'acció popular, però després quan ho mires de prop no és tan popular. Per exemple, aquesta universitat alemanya que ha cancel·lat la conferència de Nancy Fraser és una autoritat acadèmica, o sigui, no és el poble. O la Generalitat, que va rebutjar de cedir aquesta sala on som per la conferència de Sandra Mercado, tampoc no és el poble, són les autoritats. El que passa és que es justifica, diguem, en nom del poble o en nom dels grups oprimits. Després, ells diuen que és el poble contra els poderosos, però si es cancel·la la Sandra Mercado no és ningú, no és una persona poderosa. És a dir, que aquest relat que fan que és el poble i que de tota manera les persones poderoses seguiran sent poderoses per molt que els critiquis, això es va dir molt quan hi va haver l'any 2020, hi va haver 150 intel·lectuals molt famosos que van publicar una carta oberta a la revista Harper's, intel·lectuals com Salman Rushdie, com J.K. Rowling, com Noam Chomsky, etc., queixant-se de la cancel·lació. I molta gent, o sigui, els defensors de la cultura de la cancel·lació van dir, bueno, aquesta gent, nosaltres els podem cancel·lar i podem impedir que donin una conferència aquí, però és igual, són molt famosos i la donaran allà. Però això no sempre és així. Per exemple, la Sandra Mercado no té l'oportunitat d'expressar-se, si no s'expressa aquí, doncs és molt difícil que s'expressi a un altre lloc. Per tant, aquest esquema del poble contra els poderosos o les minories oprimides contra els privilegiats, de fet, no és massa real. Després també aquesta cancel·lació es fa en nom de les minories oprimides i de les víctimes, però té bastanta gràcia quan ho mires perquè jo no veig per què es considera, per exemple, que una dona trans sempre és oprimida per definició, encara que sigui professora de la universitat, com aquesta que va venir a expressar-se aquí, i en canvi una persona trans que s'ha penedit de la transició automàticament no sap per què deixa de ser víctima i deixa de tenir els drets que tenen, la legitimitat que tenen les víctimes per parlar. Un altre exemple que naturalment coneixereu és el de la Najat El Hajmi, quan va ser convidada per l'Ajuntament de Barcelona a fer el pregó de les festes de la Mercè, hi va haver associacions LGTBI per una banda i Esquerra Republicana per una altra que van demanar a l'Ajuntament que li retirés la invitació, o sigui que fes una cancel·lació, per islamofòbia. I té molta gràcia perquè se suposa que Esquerra Republicana defensa les minories immigrants d'origen islàmic i la Najat El Hajmi prové d'aquestes minories immigrants de context o d'origen islàmic. Per tant, què és el que estan cancel·lant?
en nom... O sigui, realment estan protegint a les minories o estan fent callar una persona que, encara que sigui d'aquestes minories, té una opinió que ells no comparteixen i que no els agrada. I ja vaig acabant. Jo el que veig és que la censura que suposadament s'exerceix des del poder en nom del conservadorisme i per part de la dreta, i la cancel·lació que suposadament s'exerceix des del poble, des de les minories oprimides, en nom de la justícia i per part de l'esquerra, de fet estan convergint. I de fet jo el que veig és cada vegada més desig de censurar, de fer callar i de cancel·lar tant per part de l'esquerra com per part de la dreta. I això, evidentment, és molt perillós per la democràcia, és molt perillós per la llibertat i també és perillós per una altra cosa. M'ha fet gràcia quan el Joan ha citat un llibre de la Rosa que es diu El menosprecio del conocimiento, perquè justament sense llibertat d'expressió i sense llibertat de tenir idees i d'expressar-les, tampoc no accedirem al coneixement. És a dir, no podem conèixer la realitat si constantment qualsevol cosa que diem sobre la realitat és vigilada per aquesta mena d'inquisició que, com dic, és tant d'esquerres com de dretes. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Laura. Gràcies. Per aquesta intervenció brillant que ens ha situat. No sé què ha passat, però no, ningú ha pres mal, oi? És això. Ah, és el micròfon? Si es toca fa... Ah, haurem de mirar de no tocar-lo. No ho tocaré. Molt bé, doncs ara ja aprofitant això té la paraula la Rosa Canyadell. Molt bé, gràcies. Bé, gràcies també per convidar-me. Jo conec molt el Fòrum de Debats, normalment estic allà i em fa molta il·lusió estar aquí. Dit això, bé, de fet estem d'acord amb tot el que ha dit la Laura, com era previsible, però bé, intentaré armar una mica de reflexions a l'entorn de tot això. És evident que la llibertat d'expressió és fonamental per a la democràcia, però també ho és això últim que deies tu, també ho és pel diàleg, pel debat i per l'intercanvi d'idees. I sense diàleg i debat i sense intercanvi d'idees no hi ha progrés, no hi ha progrés ni científic, ni intel·lectual, ni social. Per tant, no és només la possibilitat d'expressar-se, sinó que si tu elimines aquest debat, aquest intercanvi d'idees, els errors que pugui tenir, tothom ens pot equivocar, tothom podem tenir errors, mai surten ni es poden arreglar, per entendre'ns. Per tant, els errors no es poden corregir i per tant no s'avança. Jo penso que aquesta és una altra de les idees que a mi em preocupa. De fet, les persones que vàrem patir i lluitar per aquesta llibertat d'expressió en l'època del franquisme ens havíem pensat, almenys jo i molta gent, ens havíem pensat que mai la perderíem una altra vegada. També ens ho havíem pensat amb els drets socials, amb l'escola pública, amb la sanitat pública, i la veritat és que ens hem equivocat. O sigui, hem perdut, estem perdent drets socials i estem perdent llibertat d'expressió. I aquest retrocés que estem assistint ara ens ve a més, tal com deia ella, per dues bandes. O sigui, és una mena d'entrepà. Quedem al mig la gent que ens considerem d'esquerres perquè ens ataca a la dreta perquè som d'esquerres i a les esquerres perquè no som prou d'esquerres o no som prou com ells voldrien que fos aquesta esquerra. En definitiva, que la cosa encara està més complicada. És evident que per la dreta està augmentant, això és preocupant, està augmentant la ultradreta, estan augmentant les censures, el PIN parental, la repressió als estudiants que protesten per Palestina. Ahir van desallotjar a Barcelona un campament, a Sevilla van entrar a la universitat, o sigui, i això també forma part de la possibilitat de la llibertat d'expressió, cancel·len actes i tenim uns mitjans de comunicació moltes vegades i unes xarxes on els insults, les mentides, les acusacions falses, etc., forma part de la vida quotidiana.
I això és llibertat d'expressió, però té molt de perill. Després jo parlaré una mica dels límits. Però també des del sector de les esquerres tenim ara aquesta mena de censura, la cancel·lació que deies tu, que en nom del progressisme i d'aquesta defensa dels col·lectius minoritaris el que està fent és reduir la llibertat d'expressió. I, per tant, reduir aquesta confrontació d'idees. I això encara és més preocupant perquè, de fet, això ve de part, almenys jo em considero d'esquerres, diríem, dels nostres, amb la qual cosa encara és més complicat fer-hi front i encara fa més difícil aquest intercanvi d'idees i de discussió i d'arguments. Això passa amb la qüestió trans, però passa també amb altres qüestions. Per exemple, passa a l'educació. A l'educació hi ha ara una gran innovació educativa on les competències bàsiques i l'aprendre a aprendre i els projectes i no sé pas quantes coses més. Resulta que això és molt progressista. I en el fons no ho és, però no es pot discutir. Igual que no es pot discutir si està bé que en els centres educatius se'ls expliqui la teoria Kerr a nanos que tenen 8, 9, 10 o 12 anys i els diguin que si els agrada pintar les ungles igual estan en un cos equivocat. Coses que s'haurien de poder discutir. S'hauria de poder discutir entre el professorat si aquestes metodologies funcionen i, de fet, s'està veient a l'educació que no funciona, les PISA últimes ho diuen, però és igual, és un tema que no es pot discutir des de l'esquerra, com no es pot discutir la llei trans, com no es pot discutir la cancel·lació dels contes, per exemple. Una biblioteca de Barcelona es va treure de sobre 200 contes infantils perquè eren contes clàssics i se suposa que aquests contes clàssics on que surten princeses i prínceps que fan petonets a les princeses i les tal, són molt dolents. Bé, jo no dic que siguin molt bons, però no hi ha discussió, o sigui, no hi ha la possibilitat de dir, a veure, serveixen o no serveixen aquests contes, serveix o no serveix aquesta metodologia, o és bo o és dolent que als nanos menors d'edat els hi expliquin la teoria Kerr. Aquest per mi és el problema més important. I jo crec que, a més, aquesta censura és de tot allò que no s'adapta a el que preconitza l'esquerra aquesta woke que diuen, que no sé exactament què vol dir, però és igual. Però, en tot cas, tot allò que no coincideix amb la filosofia d'aquesta esquerra resulta que s'ha de censurar. I jo crec que això, a més, és un tret al peu a la mateixa esquerra, perquè divideix a les persones de l'esquerra, perquè divideix i fa molt difícil el diàleg i el pensament, i perquè finalment acaba donant ales a la dreta. I això és una altra de les coses per mi molt preocupants. I ja dic, això ho trobem a diferents àmbits, tu has parlat de la trans, també han cancel·lat editorials, la Fira Literal l'any passat, el Viejo Topo, un dels editorials d'esquerres de tota la santíssima vida, resulta que una fira d'editorial superprogrés el van cancel·lar, o sigui, no el van deixar presentar. Això què és? La qüestió nacional tampoc es pot discutir, algunes qüestions sobre el de la guerra, etc. O sigui, en definitiva, d'alguna manera la cancel·lació és la forma democràtica del que és la censura a la dictadura. I a part de la impossibilitat del debat, també des d'alguns d'aquests sectors, no de tots, d'alguns d'aquests sectors, es cau amb el mateix que fa la dreta, la desqualificació, els insults, sobretot a les xarxes. O sigui, és curiós perquè a mi mai m'havien insultat tant com des de l'esquerra. Transfoba perquè no estic massa d'acord amb l'autodeterminació del gènere amb els infants, espanyolista perquè no veia clara la DUI, terrorista perquè denuncio el que està fent Israel a Palestina, dictadora perquè dic que la guerra d'Ucrània no és només entre Rússia i Ucrània, sinó que hi ha l'OTAN, Estats Units, darrere, etc. I això, però fer sàuria perquè no defenso la nova innovació educativa i les competències bàsiques. Per tant,
tot això, com dic, el que està fent és afeblir l'esquerra, dividir l'esquerra i donar ales a la dreta. I per acabar, per això vull fer una altra reflexió, que em sembla molt important i que jo no tinc la resposta, vull dir que entre tots si la trobem. I és, a veure, hi ha una gran preocupació perquè el jovent, una part del jovent, sobretot dels més joves, s'estan bevent, estan defensant les postures de l'extrema dreta. La gent dels instituts, els profes dels instituts ho expliquen. Expliquen que cada vegada hi ha més nanos amb els postulats de Vox, amb els postulats de l'extrema dreta, fins i tot amb els postulats del feixisme. I jo em vull centrar en l'educació. Què fem amb això, l'educació? Perquè fixeu-vos que no és tan senzill, una mica com deies els periodistes, per exemple. Què fem amb un centre educatiu que hi ha un professor que diu que els immigrants són tots uns delinqüents i venen aquí a robar, que les feministes són totes unes amargades i l'únic que volen és manar elles, o que la guerra civil va ser dels castellans contra els catalans, o qualsevol altra d'aquestes barbaritats. A l'escola pública hi entra el professorat pel seu coneixement de la matèria que dona, no per la seva ideologia. Per tant, per sort, no són ni molt menys la majoria, però es pot colar gent de Vox, evidentment, i es pot colar gent del PP, evidentment, i es pot colar gent racista, i es pot colar gent feixista. Què fem en un centre educatiu quan un profe fa això? I què els diem als alumnes que defensen això públicament, en un debat? I com ho fem per aturar que entri, o si això tampoc seria llibertat d'expressió, que entri gent de fora a eleccionar els nostres alumnes, gent que no són profes. Entren els banquers a fer propaganda del banc i les hipoteques i dient als nanos que si els han desnonat és perquè els seus pares no sabien comptar bé el que era una hipoteca. Poden entrar col·lectius trans a dir-los als nens que no hi ha nens ni nenes i tota aquesta història. Pot entrar gent que fa teràpies de constel·lacions i els explica als nens que el que els passa és que el seu avi no sé què. En definitiva, davant de tot això, què fem? Els hi parem la boca, els hi donem arguments, els hi deixem dir, ataquem el profe, no l'ataquem, el denunciem, no el denunciem. Per mi és molt important. I és molt important perquè jo tinc una contradicció i és que evidentment que estic a favor de tota la llibertat d'expressió, però em preocupa aquesta deriva de la ultradreta, sobretot en els joves, perquè a més a més les xarxes socials són un focus d'adoctrinament ultradretà a tots els nivells. I llavors, com ho fem per enfrontar això? Que no sigui cancel·lar la llibertat d'expressió. Però com ho fem? Perquè és un tema preocupant. I jo no sé com realment s'hauria d'enfrontar per no deixar a la nostra canalla, que són els futurs joves, a mans dels TikToks, de les xarxes i de tota aquesta propaganda neofeixista, que crec que és la paraula que ens està portant a una deriva molt preocupant. Gràcies. Fixeu-vos també que el que acaba de dir la Rosa ens connecta amb fenòmens coses molt d'actualitat, perquè no fa gaire que hem tingut les eleccions europees i una persona que no té cap altra eina que un canal de Telegram i uns vídeos de YouTube d'ideologia que quedaria a la dreta de Vox, segurament, que és aquest senyor Albice que tenia aquesta candidatura de Se acabó la fiesta, té 3 eurodiputats, 3, amb aquesta bevent en bona part d'aquest públic, o sigui, nodrint-se d'aquest públic jove, d'aquesta gent jove, en part, no només, però en part d'aquesta gent jove que votava potser per primera vegada alguns. O sigui, això ens connecta molt, fixeu-vos, amb coses de l'actualitat estricta i no fa gaire una enquesta, crec que bastant ben feta des d'Òmnium, des de l'Escola de Formació Guillem Agulló, ens revelava que els joves entre 16 i 25 anys són els que
tenen més tendència, decanten més cap a posicions de negació del feminisme, també de dreta o d'ultradreta, entre 16 i 25 anys. L'enquesta agafava des dels 16. I, esclar, això són aquestes preocupacions que expressava ara la Rosa i com s'afronta, sobretot en el seu cas, des d'aquesta perspectiva, des de la docència. En fi, passem a la següent intervenció, ara, perquè és molt important també, clar, què ens diuen les lleis i d'alguna manera com les podem utilitzar o no, com les podem corregir o no. En fi, aquí ara l'advocat Mateu Seguí ens donarà la seva perspectiva sobre el tema. Gràcies per convidar-me, com sempre. Tenia tot anotat aquí, però ja no sé què dir, perquè ja s'ha dit tot. Però com que tinc una assegurança, sempre hi ha alguna cosa que afegir. I llavors, parlant de la llibertat d'expressió, crec que hi ha dos fets puntuals, des del meu punt de vista, per tractar ara avui aquí. Ara estem a l'any 1964, a Atlanta, Alabama, al sud dels Estats Units, i és quan 2 anys abans el Kennedy havia fet, l'equip tècnic del Kennedy, havia programat els drets socials dels negres. I Alabama, com era un país radicalment racista, això li va sentar molt malament i els negres van protestar, van fer una gran manifestació on hi va haver morts, ferits, gent detinguda, va ser un d'alta baix. I tota la informació dels fets aquests passa al New York Times, el diari conegut en aquella època, famós, i el fiscal general d'Alabama protesta i denuncia el diari perquè diu que hi ha informació errònia i que no és fidedigna el que va passar. Els tribunals d'Alabama li donen raó, però l'equip jurídic tècnic del New York Times va al Suprem. El Suprem nord-americà no és totalment diferent del d'aquí, o sigui, només pot entrar a discutir coses que tinguin àmbit general. Va entendre que el problema de racisme era general, no de l'Alabama, sinó de tot el país, i entra al fons. I dona la raó al New York Times dient la informació que vostès van donar és certa, però té diversos errors. Però diu el tribunal, cap periodista ni cap persona posseeix el 100% de la veritat de les coses i, per tant, pot tenir errors. Però si no ho expliques, una societat democràtica no pot tenir silenci. S'ha d'explicar. El qual vol dir que en aquell moment tot això va circulant i a vegades pensem la llibertat d'expressió és una cosa que s'hauria de respectar, tot molt bé, però de tenir en compte que el no posseir el 100% del que un diu també es pot dir, perquè el que deies tu, que hi havia de discussió per parlar d'aquestes coses. Per tant, aquí és el moment aquell, i més, desgraciadament, quan maten el Kennedy va ser el Johnson el que va aplicar la llei aquesta dels drets socials dels negres. Vull dir que les coses són com són, no són tan ortodoxes, o sigui, hi ha certa heterodòxia de dir no tinc jo la veritat, però puc explicar part de la veritat. I l'altre exemple, la segona part de l'assegurança que tinc, era una pel·lícula que va fer el Joaquim Jordà, que era 20 anys no és nada, que explica la història d'una gent que era un col·lectiu d'una empresa, que després no funciona, va malament, i una d'elles cobra l'assegurança, el seguro de desempleo, i capitalitza el sou i munta un bar. I en aquest bar contracta una noia de 20 anys i aquesta noia li diu, ho dic en castellà perquè la pel·lícula era en castellà, diu, explícame lo de la transición, la libertad, cómo va todo esto. Y aquesta senyora diu, mira, antes yo no podía decir nada.
ahora sí que puedo hablar y decir lo que pienso, pero nadie me hace caso. Ja no tinc més seguro, ja s'ha acabat, no puc dir res més. Bueno, si volies, podia dir lo de la Constitució d'aquí. Sí, això seria interessant perquè això lliga quan es van prohibir l'acte aquest. La Constitució del país, com és més moderna que les europees, però és quan ella entra a fons el que és prohibir la censura prèvia. Ja no es pot censurar prèviament. I llavors el que va fer aquí l'Ajuntament o la Generalitat que es va prohibir això és censura prèvia, perquè la mateixa Constitució diu has de permetre qualsevol acte públic perquè la gent es pugui expressar. Si després hi ha algú que estigui ofès, la mateixa llei permet poder anar en contra. Però vull dir, al segle XXI, no sé quin any estem, el 24 ja, del 2024, que encara hi hagi el tema de la censura prèvia és el més preocupant. I a més ens ho transmeten, perquè de vegades tens por d'escriure. Tu com a periodista ho saps perfectament, no? De dir que a vegades un no està... L'autocensura és un dels nostres grans perills, també. Però vull dir, el curiós és que... No diguem segons què per por del que passarà, sobretot ara a les xarxes. Però el curiós és que aquí, en aquest cas, era l'administració que està per sobre de tot això, perquè la Constitució espanyola aquesta diu podrà prohibir un acte o podrà dir que aquest acte estava mal fet els tribunals, però no l'administració pública, que és diferent. O sigui, aquí l'Ajuntament de Vic i la Generalitat havia d'haver dit no, facin vostès l'acte i si després hi ha algú que estigui ofès i tal, vagi per via judicial i que els jutges determinin el que hi hagi. O sigui que... Hi havia perill de delicte d'odi si es feia l'acte. Ja, però clar... Delicte d'odi també. Bueno, això està regulat en el Codi Penal de delicte d'odi, que és molt llarg, però està bastant acotat, vull dir, no és fàcil entrar en això, ara parlaríem ja de... En aquest cas no hi havia perill de delicte d'odi, o sigui, jo no vaig per enlloc en aquest cas. No, però ja saps que la gent a vegades pensa més del que toca pensar. Bé, ja està, vull dir, ja no té més corda. El que hi havia perill és d'una crítica política a una llei que era una llei fonamental per l'administració d'aquell moment, no? I continua la llei. I que continua, sí, l'administració pel moment també, sí. No, i que hi ha un cert assetjament social des d'una part de l'esquerra de tots aquests temes. O sigui, el de l'autocensura és una altra de les conseqüències, perquè quan la censura ve de la dreta, de la dictadura, un fa pinya i s'hi enfronta. Quan ve dels companys o dels excompanys o companyes, la cosa és molt més complicada i llavors apareix l'autocensura, que és un altre dels mals que no permet precisament avançar, dialogar, etc., perquè ja hi ha aquesta autocensura. No sé si voleu matisar-vos alguna cosa, complementar alguna cosa de les que heu dit uns altres. Sí, jo volia dir respecte a això que deia la Rosa que és veritat que de fet avui venia llegint un article que deia això mateix parlant de l'esquerra i la dreta als Estats Units, que la dreta censura els seus adversaris i l'esquerra censura els mateixos de l'esquerra, o sigui que és bastant increïble, no? Sí, és molt greu. Jo crec que és molt greu, no sé com hem arribat aquí, però jo crec que hi ha una deriva des de l'esquerra que ha caigut amb això i a més té conseqüències no només per la llibertat d'expressió i tot això, sinó per la pròpia esquerra. Vull dir, realment això afableix, jo crec, i dona més ales a la dreta. Sí, de fet, hi ha qui explica aquesta deriva explicant que l'esquerra d'alguna manera ha fracassat. D'una altra manera no, perquè moltes idees de l'esquerra han estat assumides per tota la societat, o sigui, des del vot de les dones fins a la sanitat pública són coses que avui dia a Espanya la dreta no qüestiona, no? De manera que d'alguna manera l'esquerra ha triomfat però al mateix temps s'ha quedat
sense utopia i sense objectius amb la caiguda del mur de Berlín. I aleshores, això ho explica Daniel Giglioli en un llibre boníssim que es diu Crítica de la víctima, que és un llibret molt curt que us recomano molt, que trobo apassionant. I aleshores el que explica Giglioli és que aquesta esquerra que s'ha quedat sense un objectiu, el que fa és llepar-se les ferides i, diguem, compensar amb una mena de superioritat moral. O sigui, no farem la revolució perquè ja hem vist que això no és possible, però en canvi tenim la raó i hi ha una mena de narcisisme que és, per altra banda, completament estèril. És a dir, que en comptes de fer propostes que idealment haurien d'unir la població perquè sigui una acció que sigui positiva per tots, en comptes d'això el que fan és una acció completament negativa de cancel·lació, de censura moral, etc., que dona una satisfacció narcisista moral però que no va enlloc, és a dir, que és molt estèril. Sí, jo crec que a més hi ha un altre factor i és que han oblidat o deixat al racó més les qüestions més socials, les qüestions de classe. Més materials. Les qüestions de classe. I llavors, esclar, si tu deixes la identitat de classe, per dir d'alguna manera, i només et bases en les altres entitats, deixes a moltes persones penjades. Perquè, de fet, les minories són minories. I els pobres són majoria, per dir-ho d'alguna manera. Els problemes de classe, sigui pels immigrants, sigui pels joves que no tenen feina ni poden un pis, sigui per les condicions laborals, etc. Clar, tot això s'ha... Sí, abans tu deies, què és l'esquerra woke? Doncs una de les característiques de l'esquerra woke és que no parla de classe social, sinó únicament de qüestions culturals, simbòliques, de prejudicis, d'estereotips. El que passa és que jo faria una matisació. El tema de les dones no és un tema purament d'estereotips. Ells ho presenten així, però de fet el tema de la injustícia envers les dones és una injustícia absolutament material, és a dir, són les hores de treball gratuïts que les dones que proporcionem. Jo per últim volia preguntar al senyor advocat. No, a veure, jo torno a l'últim que deia. A veure, és legal i s'ha de continuar permetent que des del Parlament, des de les xarxes socials, es diguin mentides, bulos, insults. Això és legal? O sigui, es pot insultar en el Parlament a president de govern? Insultar. Es poden dir mentides? Això no està regulat? O sigui, això és llibertat d'expressió o és una altra cosa? Perquè, clar, és molt complicat. En el Parlament, i ja no et dic lo de les xarxes perquè aquí no sé qui pot posar mà ni com es pot rebatre, perquè des de l'escola, si més no, sí que pots reeducar per entendre'ns, vull dir, pots donar coneixements, pots fer debats, etc. I per tant pots contrarrestar, però a les xarxes socials no tens, no hi ha manera de... La llei o el còdic permet que si tu et sents ofesa per el que et diuen, pots anar al tribunal a denunciar-ho. Les notícies falses és això, les constitucions, no l'espanyola, sinó la majoria d'Occident, permeten de dir, si vostè per el que diuen entén que l'estan enganyant o l'estan insultant, pot fer la via judicial. Això és el que marca la llei, ens agradi o no ens agradi, però està així. No hi ha altre sistema. El que passa és que com que cada dia es diuen més barbaritats, vull dir, clar, al final, però vull dir, les lleis t'ho permeten. Altra cosa és que després el tribunal et doni o no doni la raó, que això ja no entro perquè aquí no som jutges, però que tens opció a anar, sí. El camí està previst. Clar, imagina't, a les aules els diem als alumnes que no es poden insultar. I després obren la tele i veuen els polítics que s'insulten constantment. Clar, com podem reeducar, com podem educar en positiu? Ja, però això és un problema de l'educació. Però vull dir, si tu fas la feina ben feta i creus que la fas bé, vull dir que t'insultin, doncs jo en la meva professió de 11 anys he rebut diferents insults, però vull dir que tampoc no
Però vull dir, abans els feien fora de... No pots estar pendent de... Abans els feien fora de classe els alumnes que insultaven els seus companys. Però s'ha de tenir una mica de... Ara no els podem fer fora del Parlament. Clar, ara què fem, no? No, ho dic perquè jo crec que esclar, que la llibertat d'expressió, si desbarra tant, té inconvenients també, no? Això és el que jo volia assenyalar, que no sé quin és el remei, però crec que és important assenyalar-ho en aquests moments, el que està passant. Pues sí. No sé si també creieu que, esclar, pensant en els més joves, o sigui, sempre, evidentment, hi ha la tendència a anar en contra del que perceben com a discurs dominant. En aquest moment, la percepció que poden tenir els més joves pot ser que el discurs dominant seria aquest que s'ha dit woke, però bé, que això és molt engròs també, però una mica això, per entendre'ns. Llavors, surten líders, diguem, que diuen la llibertat soc jo, que us ho deixaria dir el que vulgueu, que defensen la llibertat des de la perspectiva de la senyora Ayuso, per exemple, i la llibertat se li ha de tomar canyes, no? O sigui, i llavors aquesta gent més jove nosaltres reaccionàvem contra el discurs dominant de les nostres generacions precedents. Els més joves poden acabar reaccionant contra els que ells perceben com a discurs dominant actual de l'establishment, diguem, d'ensenyament, política, etc., i caure en les xarxes de tots aquest tipus de personatges o de polítics que els diuen no, la llibertat és això. Home, hi hauria moltes respostes a això, però una que jo veig és que hem tingut o tenim uns personatges, uns certs polítics, de fet estic pensant en algun partit en particular, que diguem, exerceixen el poder no intentant assolir unes fites i complir uns objectius de manera eficaç però discreta, sinó buscant l'enfrontament, perquè pensen que on pescaran vots és enfrontant, no? I, per exemple, una ministra fa una llei, la llei del sí és sí, que té com a conseqüència una cosa que ella va dir expressament que no passaria, que és que violadors surten de la presó abans del que estava previst, i aleshores, en comptes d'intentar arreglar-ho, li dona la culpa als jutges i dius que els jutges són masclistes, amb la qual cosa s'estan amistant amb tot el sistema judicial. És a dir, estan buscant l'enfrontament, jo no veig altra... perquè això és el populisme, no? El populisme de dretes o d'esquerres és provocar, buscar l'enfrontament, buscar el debate bronco i pensar que dividir i pensar que així ells tenen més possibilitats de guanyar, però és que jo veig que això està perjudicant a tota la societat, no? Jo com a feminista de vegades em fa vergonya de veure les coses que es diuen i es fan en nom del feminisme, no? Sí, però sense perdre el punt de vista que tot es pot criticar. Perquè si parlem de llibertat d'expressió, jo puc criticar el jutge o l'altre, o el contrari. Hi ha un... Sí, però a veure, jo crec que la crítica, que en algun moment també volia haver dit i no m'ha donat temps, que no hem de confondre la crítica i la cancel·lació. Per exemple, a mi em va sorprendre molt, jo vaig escriure un article una vegada que va fer molt de soroll que es deia «¿Qué hacemos con Lolita?», i on jo feia una crítica de la novel·la Lolita. Y yo acababa el artículo diciendo, ¿qué hacemos con Lolita? Lo primero leerla porque es una gran novela y después criticar-la i tal. Doncs molta gent, inclòs, per exemple, Mario Vargas Llosa, em va contestar acusant-me d'inquisidora i de voler cremar Lolita. O sigui que a veure, que sí, que hem de criticar i que tot es pot criticar, però la crítica és l'arma dels que no tenim el poder. Els que tenen el poder no han de criticar, han d'actuar. Haurien d'actuar. És a dir, que, escolta'm, si ets ministre, doncs tu ets qui has d'intentar arreglar la cosa. Si ets ministre i tu penses que el sistema judicial és masclista, els jutges són masclistes, que és possible que sí, però tu ets ministre, o sigui, tu has de tenir, tu tens unes eines per enfrontar-te a això, no senzillament dir que són masclistes, o sigui, per això ja ho faig jo, per això no cal ser ministre, no? O sigui, és un exercici del poder
que no sembla que estigui adreçat a obtenir uns resultats, sinó adreçat, en gran part al narcisisme dels que l'exerceixen, que és una cosa que em treu bastant de polleguera. I després a la provocació, no sé, a exacerbar l'enfrontament i a fer que les masses et donin la raó a tu i surtin al carrer i insultin i aleshores insultar els altres i tal. Jo veig que la política està caient en això, estic bastant desesperada, la veritat. Totalment d'acord. Bé, doncs no sé si conclouríem en aquesta pregunta que ens fa el Fòrum de Debats que en efecte sí que hi ha perills i continua havent-hi perills per la llibertat d'expressió i que hem de... En fi, que d'alguna manera hem d'estar vigilants d'una part i intentar trobar-hi alguna sortida. A vegades allò que demanar que els poders públics actuïn sobre un tema com aquest és complicat, perquè estàvem parlant precisament d'allò que poden potser no fer ben fet els poders públics, però si concloem aquesta pregunta, que la llibertat d'expressió està en perill, i resumint una mica la vostra postura, què fem? Pues predicar, informar, donar coneixement, fer debat, intentar influir i continuar denunciant allò que s'ha de denunciar. Sí. És que no es pot dir millor, Rosa, és que això és el que podem fer, no? O sigui, intentar argumentar sempre. Jo, per exemple, a Twitter sempre intento explicar i argumentar i no dir, o sigui, moltes vegades tinc ganes d'engegar la gent i dir, però com estàs dient aquesta bajanada? Però no, explico per enèsima vegada, però amb arguments d'una manera que intento que sigui bastant neutra. El que passa és que allò de les xarxes és terrible en aquest sentit. I no les dominem, o sigui, hi ha una cosa molt clara, quan van sortir el Twitter i el WhatsApp i tot això, des de l'esquerra hi havia una certa esperança de dir, bueno, aquí, mira, tothom podrà escriure, tothom podrà dir la seva, es poden convocar manifestacions en 2 minuts i tothom a la plaça Catalunya, amb el 15M, etc. Però ens l'han robat. O sigui, està en mans de l'extrema dreta. Els TikToks, la majoria de TikToks, de Telegrams, de youtubers, etc. Fixeu-vos, hi ha algun youtuber o algun TikTok que d'alguna manera expressa idees més o menys positives, però la gran majoria són, diuen, autèntiques barbaritats. I això és el que veuen els nostres joves. Això em té molt preocupada. I això, hi faltaria Mateu, doncs què fem davant dels perills que amenacen la llibertat d'expressió? Perills que amenacen? Sí, això, la pregunta aquesta, està en perill de llibertat d'expressió? Aquí ha sortit que... Bueno, suposo que sempre ha estat en perill, no? Vull dir, està bé també de tenir aquesta perspectiva, que ara tenim uns problemes, però en els altres moments hi ha uns altres. Sempre ha estat igual, vull dir, el que domina és el que mana, i el que mana és el que posa les normes, i estem sempre amb el mateix. El sistema continua sent el mateix, vull dir, aquí fa 20 anys, tot és igual. Ara, el problema de fons és a dir, la rebel·lió enfront d'això. Això ja depèn de la gent jove, de la gent no tan jove, sense tons moralistes, perquè clar, és que ja tenim una certa edat, tenim tendència a dir això s'ha de fer d'aquesta manera, no insulti, no faci... No, va, insulta, fet el que sigui i ja mirarem a veure si canvia una mica el sistema, però en principi donar normes de conducta per a aquest sector no. No funciona, cert. Per mi no. Sí, molt cert. En fi, ara mateix són 8:45, per tant portem ben bé 1 hora i mitja llarga aquí parlant, i em sembla que també seria, oi, suposo, Joan, el moment de donar la veu als assistents, si hi ha algú que vulgui fer alguna pregunta adreçada a algú, afegir alguna observació. Aquí veig un parell de mans aixecades. Anem primer aquí i després venim aquí darrere,
Se'm sent? Ara sí. Hola. Bé, m'ha agradat molt. Estic molt compenetrat amb les dues ponents, coincideixo 100% amb el que han dit. Tu, Rosa, has dit què farem, no? Perquè dius, és que ho simplificau dient és que està en perill la llibertat d'expressió, perquè està en perill és aquesta societat. Per què? Perquè l'esquerra ha perdut l'horitzó. Tu dius, què farem? Jo et pregunto, quan l'esquerra va perdre l'horitzó? Us demanaria a les dues que no diguéssiu que l'esquerra es baralla amb l'esquerra. L'esquerra woke no és una esquerra. Són una casa de gent narcisista que només pensen en ells. O sigui, d'esquerra no tenen res. Aviam si... És que clar, si vosaltres calleu en la trampa cada vegada que dieu és que la pròpia esquerra ens ataca... No, l'esquerra woke no és esquerra. Són de tall imperialista d'entrada. Tots. Tots segueixen aquesta ideologia. I després estem en un pati d'esbarjo i clar, i dius, els polítics per què s'insulten? Home, perquè és que ells no poden canviar la societat. Ells no tenen eines, estem a dintre d'Europa i mana Europa, i si no mana Europa, mana Estats Units. O sigui, no poden canviar. Per tant, jo m'he de barallar amb ell, dir que és un burro i un desgraciat, i ell amb mi, i així tenim el circ, i si jo li dic que és un burro, jo tinc més vots, i si ho diu ell, els tindrà ell. I aquest és el circ que tenim. I jo era professor, però ja he plegat perquè ja no podia més, perquè realment el que tu dius és exasperant, que t'arribi algú que et digui que no sé què, que el nen no sé què, i que és escandalós el que està passant. És escandalós perquè la meva filla va venir una vegada amb 14 anys i em va dir, no, és que 14 anys, pots parlar una miqueta i tal. Vols tenir novieta i tal. Bueno, també he tingut alguna història. És que al col·le ens van dir que provéssim. Jo no t'he dit res d'això. Els hi van dir que provessin, no? Que, bueno, ja sabrà la criatura, no? Quan ha de provar i quan no, digo jo. Ja li picarà l'entrecuix i dirà, bueno, doncs m'agrada això o m'agrada allò. Quina dèria de posar-s'hi a sobre. No, perquè tal, perquè no tenen objectiu aquesta gent. I aleshores el seu pati d'esbarjo és això. I crear aquest escàndol és la bomba. Després, quan arriba aquí una noia que els hi vol trencar la història dient altres coses, aquella dissident, li prohibeixen la sessió. Jo us demanaria a les dues que no digueu l'esquerra es baralla amb l'esquerra, no. L'esquerra woke no és esquerra. I quan vam perdre l'esquerra? L'elefant dins l'habitació. Al mur de Berlín es van quedar les utopies. Bueno, doncs les tornem a posar i tornem a treballar de valent, o si no sempre estarem en aquest circ i ja he acabat. Si un cas fem primer l'altra intervenció que hi havia pendent aquí. Sí, fem totes les intervencions. Sí? Bones. Moltes gràcies per aquest debat i ho trobo molt interessant i un tema molt complicat i que sou uns valents. Jo volia demanar, la censura no és com censurar un debat, el que sigui, no és com un reconeixement de que les masses són molt manipulables i és millor amagar-li segons quins discursos perquè si no els convencerien? Això per un cantó. Sí. I després una altra cosa que també volia demanar, en algun cas s'ha dit que ara estem pitjor que abans amb el tema de llibertat d'expressió, que hi ha més perill. Quan és aquest abans, quan les coses eren millors i per què? Molt bé, si un cas, sí, ara contestem i després si hi ha alguna intervenció més la fem per no acumular-les, si tu mateix? Vale, perfecte. Bé, no sé si voleu fer alguna observació sobre aquesta reflexió sobre l'esquerra que s'ha fet aquí i després sobre aquestes qüestions que no, de fet ja ho ha dit el Mateu Seguí, que això que abans i ara i a cada època ha tingut les seves circumstàncies. Endavant. Bueno, no sé què dir. L'esquerra o no és esquerra, jo crec que en moltes coses no ho és, però en altres encara és el que tenim.
i el que tenim, o el que queda de tot el que havia sigut l'esquerra, jo crec que cal conservar-lo i cal millorar-lo. No podem tirar el nen i la banyera, com es diu això, tot pel forat. Jo crec que és important reconèixer què és el que està fallant i intentar posar remei a partir d'això, no de la cancel·lació, sinó a partir del diàleg, de l'intercanvi d'idees, etc. Perquè si no, a una societat com la nostra, on a més la dreta i l'extrema dreta cada cop és més forta, jo crec que fa falta també un contrapès cap a l'altra banda, si no jo crec que anem cap al precipici. Per tant, jo crec que fa coses que no són, al meu parer, no són correctes, però que no ens la podem carregar perquè, a més, és la que tenim de moment mentre no n'hi hagi una altra o no siguem capaços de construir una altra. I la defensa, no només de la llibertat d'expressió, la defensa dels immigrants, la defensa de les dones, la defensa dels joves, la defensa dels treballadors, la defensa de la sanitat pública, de l'educació pública, de la vivenda, etc. Continua fent falta i cada cop farà més falta perquè entrarem en una crisi d'aquí 4 dies. Per tant, necessitem organitzacions, és igual, siguin partits, siguin sindicats, siguin organitzacions ciutadanes, m'és igual. Necessitem organitzacions que siguin capaces de defensar el que sempre ha defensat l'esquerra. I per tant, el que no podem és tirar-ho tot per la borda. Sí, jo estic d'acord, o sigui que jo també penso que l'esquerra woke no és esquerra, però no hi ha una diferència claríssima en les persones, en els partits, en les organitzacions, entre l'esquerra woke i l'esquerra. En teoria, els seus objectius són els mateixos, és a dir, en teoria l'esquerra woke persegueix la justícia social. El que passa és que ho fa d'una manera que és ineficaç i que més aviat té tendència a una guerra purament cultural que no surt dels campus i que no és eficaç i que sí que, diguem, és com el mateix grup que en principi defensa els ideals de l'esquerra, que són la justícia, els serveis públics, el pacifisme, l'ecologia i el feminisme. El que passa és que jo veig que hi ha com una infiltració de l'agenda neoliberal, capitalista i patriarcal dintre de l'esquerra. Per exemple, la Yolanda Díaz és una ministra que ha aconseguit negociar amb la patronal i augmentar el salari mínim, o sigui que això en aquest sentit sí que és d'esquerres, però després en altres coses comparteix aquestes actituds woke de substituir els drets per la sacralització dels desitjos individuals, de substituir l'ideal d'igualtat per la diversitat, que és una altra cosa, i en el tema del feminisme substituir les dones com a subjecte polític del feminisme per la comunitat LGTB, que no és la mateixa que les dones i que no té la mateixa agenda. Té una agenda molt més individualista i neoliberal, per exemple, de donar suport a la gestació subrogada o a la prostitució, com hem vist en el debat que hi ha hagut fa poc al Congrés espanyol. O sigui que en moltes coses hi ha una esquerra que manté l'etiqueta d'esquerra i l'etiqueta, per exemple, de feminisme, però després el contingut és completament el contrari. Ja ens agradaria que fos tan clar com hi ha una esquerra autèntica i després hi ha una falsa esquerra que en el fons és neoliberal i pija i narcisista i woke, però en la pràctica són sovint les mateixes persones i les mateixes organitzacions. Però va surant una mica aquesta idea de la necessitat de l'esquerra de tornar a allò que es considera essencial, el nucli essencial un back to basics, que dirien, els bàsics de l'esquerra. I cancel·lar la cancel·lació, que podríem parlar. parlar. La cancel·lació, sí. A veure, em sembla que no sé si t'hem contestat les teves de preguntes. No, jo no sabria contestar. Allò... ¿Qué tiempo ha pasado fue mejor, no? Sí. ¿Es això el que deies?
Home, jo crec que en els anys 70-80 hi va haver una explosió de llibertat d'expressió, Jo no? anava a dir, jo sí que penso que hi ha hagut temps millors, o sigui, l'època de la transició i la primera democràcia que hi havia realment, des de molta organització, des de molta mobilització, des de molta llibertat d'expressió, des de molta moguda a tots els nivells, cultural, d'educació, etc. Jo crec que sí. I tot això ha anat minvant i ha arribat un moment en què ha decaigut. De totes maneres, te diré que en l'època de la transició, que jo era bastant jovenet i havia defensat a molta gent davant l'Audiència Nacional i abans del Tribunal de Repúblic, la transició, els tribunals s'emporten gent a la presó anys i anys. Vull dir, no tot era... Sí, tot era un aire de llibertat, però quan s'acabava l'aire... No, era perfecte, això segur. Això segur que no no era però perfecte. el que deies tu, el que deia abans, la llibertat d'expressió és una cosa que sempre ha estat un problema davant el que és el poder establert. Vull dir, èpoques anant millor, èpoques pitjor, però continua igual. El que sí després ja interessa, podria ser un debat d'aquí uns anys, que a part de la llibertat d'expressió puguem parlar un dia de llibertat d'acció, de dir que ja no estem sotmesos al que diguin els tribunals, sinó de dir si el poble, la ciutadania acciona, pugui canviar l'estructura del país, no? És una mica perillós, no, suposo? Però, en fi, un debat d'aquí uns anys. Si encara som aquí. Bueno, Sembla que quedava pendent una intervenció teva. Sí, jo volia comentar que no creieu que una cosa és la llibertat d'expressió i una altra ben diferent, encara que es vulguin emparar en la llibertat d'expressió, és aquesta llibertat de la desqualificació, de la manipulació, de la mentida, que a més ha agafat un nivell molt elevat quan va entrar en joc l'Steve Bannon i la famosa escola The Movement, que a més ha assessorat a polítics importants, i això ha portat que, entre altres coses, les xarxes socials s'hagin convertit en una selva en la que no es respecta ningú i que moltes vegades inclús dubtes de que la persona que t'està desqualificant ho està fent a títol individual o està fent o sent part d'una estratègia col·lectiva ben orquestada. I llavors, per tant, no penseu que darrere d'aquesta manipulació de la llibertat d'expressió en la que la dreta, a més s'ha arrogat uns valors propis de l'esquerra, i ells surten a defensar el dret a sortir, a prendre la cerveseta, el dret que ells contemplen de la llibertat d'expressió, la llibertat de reunió, la llibertat de fer les coses que Madrid fa millor que ningú, o el que sigui. No creieu que n'hi ha un interès que ens ha portat, per exemple, a aquesta conversa i a la manipulació que ens trobem dia a dia a les xarxes? Gràcies. Oh, i tant. Segur, és el que deia jo, que tinc la sensació de que ens l'han robat a les xarxes socials, que ens pensàvem que això donaria ales als debats, a l'organització fins i tot, o a les manifestacions o a les mobilitzacions, o el que fos. Però jo penso que la dreta ho ha fet més bé, en sap més i es fa servir molt més i d'una manera molt més contundent. El meu dubte és si això s'hi pot posar remei o no. O sigui, jo sí que penso que això és llibertat d'expressió però mal entesa, però no sé com s'enfronta. Aquest seria el meu dubte. Sobretot aquestes coses dels youtubers i els tiktoks, que penso que això, ja ho he dit abans, que fan molt mal sobretot a la gent més jove i que els estan encaminant cap a una direcció que jo penso que fa mal a tota la societat, no només amb ells o a nosaltres, sinó a tota la societat. Una societat enfrontada, una societat violenta, tot això no la vol ningú. Bueno, no la vol ningú excepte les empreses que estan darrere de les xarxes socials, que tenen la seva pròpia lògica que es tradueix en algoritmes, perquè com més ens alteren i més ens neguitegen i més ens enfaden i més ens provoquen adrenalina, més interacció hi ha a la xarxa i per tant més hi guanyen ells.
I de fet, he llegit últimament un parell d'articles molt interessants que comparaven, o sigui, parlant de l'èxit, per exemple, d'aquest Alvise o com es digui, parlaven del porno, en el sentit de que tant les xarxes socials com la pornografia el que provoquen és una excitació immediata i efímera i una satisfacció, o sigui, una gran excitació i una satisfacció immediata i efímera, que és aquest món digital ens està provocant aquestes falses satisfaccions, però que són satisfaccions reals però efímeres, i la política està, diguem, seguint les mateixes línies a través de l'insult, de la desqualificació, del zasc, etc., que és provocar-nos una mena de descàrrega de hòstia, que bé, això és el que jo volia dir i tal, i en aquest joc sempre hi guanyen els extrems, sempre hi guanyen els populistes, és a dir, que hi ha una lògica que ve d'un altre lloc, que és això, aquest funcionament, i que crec que d'alguna manera hem de lluitar contra les xarxes i hem de lluitar contra la pornografia, no només perquè la pornografia és discurs d'odi contra les dones i provoca, té conseqüències reals en les relacions personals, etc., sinó perquè creen aquesta mena d'actitud, d'estat, d'excitació perpètua, que a més cada vegada l'hem de fer més grossa, cada vegada ha de ser més provocativa i cada vegada... I jo veig, no sé, jo veig els polítics anant completament... Home, mira el Milei, mira el Bolsonaro, mira el vice Sí, però fins i tot partits conservadors com el PP, que hauria de ser, o sigui, que jo m'esperaria, o sigui, no els he votat mai, però a mi m'agradaria tenir una dreta civilitzada, que parli de respecte a les institucions, etc. I no, veig que van també pel mateix camí. I després hi ha una altra cosa que volia dir, que vaig entendre llegint un llibre, jo sempre estic recomanant llibres, un llibre superinteressant i a més molt clar, que es diu Teories cíniques, i que explica tota la deriva de la filosofia que ha arribat a la política woke, i que parteix de la filosofia en particular de Michel Foucault. Només donar un parell d'idees. Per aquesta filosofia, el coneixement, la ciència, la política, tots són màscares del poder. O sigui, de fet, tots són lluites de poder i la ciència no és objectiva i la realitat, de fet, no existeix, sinó que és un discurs que fan els que tenen poder per mantenir el seu poder. Aleshores, partim d'aquesta idea i també de la idea de les identitats, és a dir, de la idea que l'únic coneixement, diguem, real que pots tenir és a través de les teves vivències en funció del grup al que pertanys. És a dir, que si ets dona o home, o si ets negre o blanc, o si ets heterosexual, homosexual, tal, veuràs la realitat d'una manera diferent i només existeix aquesta subjectivitat, o sigui, no hi ha una objectivitat. Aleshores, aquest discurs, de fet, s'ha assumit, o sigui, gent que en sa vida ha sentit parlar de Foucault està dient aquestes coses, cadascú té la seva veritat, qui ets tu per dir-li a un altre el que és, cadascú és com se sent, si tu te sents dona seràs dona i si et sents home seràs home, és a dir, aquesta subjectivitat total i aquest constructivisme total i aquesta negació d'una realitat objectiva i de la possibilitat que sigui compartida han arribat a ser, o sigui, jo la veig cada dia a Twitter de gent que no ha estudiat precisament filosofia. Aleshores, si pensem que no existeix l'objectivitat, que no hi ha més que experiències subjectives i que aquestes experiències depenen del teu lloc en un sistema de poder i que l'únic que hi ha és lluita de poder, per què cal debatre? No hi ha objectivitat, o sigui, normalment se suposa que hauríem de debatre per arribar a una visió objectiva i global, però si partim que aquesta visió objectiva i global és impossible perquè cadascú té la seva veritat i tu no et pots ficar en la veritat d'un altre i cada veritat és sagrada i cada identitat és sagrada, la lògica d'això porta a la cancel·lació. És a dir, tu no pots convèncer l'altre perquè l'altre té una altra experiència i tu tens la teva veritat i l'altre té la seva veritat. No hi ha una objectivitat, una realitat objectiva que puguem arribar a conèixer a través de... Jo tinc la meva experiència, però un altre té la seva experiència i intentem arribar a una veritat compartida. Si això no és possible, l'únic que queda és que jo intenti fer callar l'altre. Sí, però hi ha el de la física quàntica,
Sí, ui, Diu, d'això em sembla que no hi entenc gaire, sí, l'observació canvia a l'objecte observat. Sí. O sigui, l'objectivitat Sí. aquí perilla una mica. A veure, jo sempre havia estat partidària d'això que en anglès es diu la standpoint theory, és a dir, la teoria de que cadascú veu la realitat des del seu punt de vista. Això. I jo com a dona veig que la cultura dominant és una cultura on els punts de vista són totalment els dels homes i que les dones aportem un altre punt de vista. Sempre ho havia cregut i ara estic començant a veure que això, portat molt lluny, és una mica perillós i que s'ha de corregir, com diu la Hannah Arendt, amb el fet de que sí, o sigui, efectivament, cadascú té el seu punt de vista des del seu standpoint, o sigui, des del punt on està situat, on veu la realitat d'una manera o d'una altra. Però això significa que és impossible entendre's i arribar a una visió conjunta? No, el que passa és que necessitem el debat i per tant necessitem llibertat d'expressió per conèixer les experiències dels altres. O sigui, les experiències que jo no podré conèixer en primera persona, haig de poder conèixer-les escoltant les experiències dels altres. No? Res, només un matís que m'havia apuntat també quan parlàvem de les xarxes. A vegades ens oblidem d'una cosa, que em sembla llavors tu, Laura, l'has introduït, que són empreses, amb propietaris, amb interessos. I fins i tot s'ha vist ara a Twitter quan ha canviat qui és l'accionista majoritari i què permet l'actual accionista majoritari i en quina línia va aquest senyor. Doncs no vol dir que des d'una altra perspectiva no en puguem fer ús i puguem lluitar perquè siguin uns espais més habitables i més d'intercanvi d'idees i més de tot allò que ens pensàvem que havien de ser. Però no podem perdre perspectiva que no han estat mai nostres, sempre han tingut amo, diguem, i sempre han tingut, per tant, uns interessos al darrere, perquè a vegades això perdem de perspectiva. I després una altra cosa que em sembla interessant també, que és aquesta, sobre la immediatesa, que volem aquesta immediatesa, aquesta resposta ràpida, això genera una resposta més violenta que l'anterior, o m'he de fer notar més, o tot això, esclar, forma part de la cultura de la immediatesa, que la tenim en tot, la tenim en això, la tenim en la compra, la tenim en tot, i llavors a vegades la dificultat és com plantegem lluites o objectius o idees o ideals a llarg termini si estem en un moment en què tot ho volem ara i aquí, no? Que seria un altre debat, però que el fil que deia la Laura a mi m'ha suggerit. Lo de les xarxes està estudiat psicològicament i neurològicament, o sigui que hi ha estudis, han fet estudis els amos de les xarxes per veure quines qüestions creen més addicció, quines qüestions, etc. Vull dir, no és només perquè són les xarxes, és veritat que darrere d'això hi ha una voluntat molt clara del que deies tu. En fi, no sé si hi ha alguna qüestió més que... Sí, perdó. Allà al darrere, sí. Em sembla que no funciona el micro, pot ser? Que no? Ara en ve una altra. Hola, sempre que es parla de la llibertat d'expressió sempre es tendeix a fer-ho des de la moral o des de la posició ideològica. Els altres hauria de... La llibertat d'expressió no deixa de ser unes pautes i unes lleis que s'han de complir, igual que el Codi Penal, igual que el Codi Civil. I amb els mitjans de comunicació, l'administració, tothom ha de complir. No deixa de ser res més que això. Un exemple, fer fotografies, ens queixem que les xarxes socials, que qualsevol contingut es queda propietat de les xarxes socials i es continua utilitzant les xarxes socials. Es continua publicant fotos a les xarxes socials i ens queixem que és que els nens estan exposats. En lloc de queixar-se i de dir és que la suposadament extrema dreta ha pujat, durant aquests 40 anys la suposada esquerra que ha fet? No ha fet res, a part de portar el pin de l'Agenda 2030 i de matar els avis a les residències i d'intoxicar o matar els nens a les escoles. En lloc d'ensenyar. L'escola es va a aprendre i ensenyar, no a educar. Algun comentari?
Alguna altra intervenció, doncs? Sí? Funciona això? Em sentiu? Sí, se sent, sí. Mireu, heu comentat, i em sembla molt encertat, que existia o fa falta en certa mesura un llistó en el que trobar-hi aquest límit, un llistó poder no... Veure, ara sí que poder no et sentim gaire bé. Ara, sí, és qüestió de... Heu comentat que ara. més o menys, en certa mesura, cal alguna forma de llistó en el que situar una llibertat d'expressió en la que tots nosaltres usem en la nostra comunicació. I clar, jo per exemple l'altre dia dinant amb un amic em diu el meu nano ara sempre diu bro, i dic ostres, què vols dir amb això? Diu parla molt estrany i si... no, sembla una tonteria però no ho és, ja que és poder un exemple icònic de la manera de parlar diferent i la manera d'entendre el món diferent que tenen les noves generacions. Aquesta divisió generacional ens porta a una espècie com, hipotèticament, neollengua, en la que és molt difícil d'establir aquest llistó, ja que per nosaltres tindrà una forma diferent en la que tindrà per ells, tal com quan jo, per exemple, tracto o amb un treballador o amb un proveïdor, tracto amb una llibertat d'expressió i autocensura diferents, la que seria comunitària de la nostra societat, que ja a més no té una forma homogènia, sinó que a més és heterogènia, no només entre generacions, sinó també entre barris inclús i molt estructurat en subcomunitats, trobo que això és un repte molt exagerat a l'hora de buscar aquest llistó. Llavors, potser, més que preguntar-nos si està en perill la llibertat d'expressió, és com la definim. On posem el llistó si no tenim una forma concreta, ni entre nosaltres ni amb els nostres fills? Hi ha alguna... Home, és que no s'ha de definir, no? Llibertat d'expressió és llibertat d'expressió, que tothom es pugui expressar. Una altra cosa és si això és bo, és positiu, com es fa, si té límits, però llibertat d'expressió vol dir això, vol dir que tothom es pugui expressar. Això és el que jo plantejava, que si la llibertat d'expressió té algun límit i sobretot en els centres escolars, per exemple, jo crec que sí que n'hauria de tenir algun perquè forma part de l'educació. Sí, escolta. Doncs escolta, clar, hi ha tantes coses a arreglar que és que no sabem ni per on començar. O sigui, que si els límits, que si això passa aquí, que si el Parlament, que si no sé què, i que si l'esquerra està infiltrada... Bueno, doncs és molt fàcil. Bueno, no molt fàcil. És molt fàcil. El plantejament és fàcil. El plantejament és fàcil. Aviam, aquesta esquerra. Com s'uneix una esquerra? En funció de 3 objectius irrenunciables. I clar, diu, mira, farem les pagesies de tota Espanya s'han de defensar perquè si no ens quedarem sense sobirania alimentària. Hem de sortir de l'OTAN sí o sí. I l'altre, les pensions. Per exemple, qui no estigui a matar amb això, no està amb l'esquerra. Què passa? Que si tu dius que defensa les pagesies has de sortir de la Unió Europea. Aquesta és la batalla que defineix els que es queden i els que estan a l'altra banda. I tornant al tema, us imagineu com és tan terrible això que jo et vulgui convèncer? Perquè clar, tu tens la teva veritat i la meva, que acabessin prohibint pel·lícules tan xules com 12 homes sense pietat, que tota la pel·lícula és ell intentant convèncer i convencent 11 persones que pensen diferent. Clar, és el que dèieu al principi, la gràcia de discutir, d'aportar raons, tot el que no veiem en la política, ni en la societat, ni en les xarxes, ni a l'escola, és el que passa en aquella pel·lícula i és el que podria passar en qualsevol lloc on ens trobem. Però és que jo en trobo un 4 o 5 ara al carrer i és que, tu tens aquesta opinió i jo la meva. Home, no fotem, home. Jo, quan qüestiono una opinió, no estic dient que tu siguis idiota, que potser ho ets, però no ho estic dient. Aleshores jo qüestiono el teu punt de vista i tu no pots sentir agredit.
Aquest és l'hedonisme que fabrica l'esquerra woke, que jo us dic, no li dieu esquerra, dieu-li cultura woke, s'han infiltrat i encara que estiguin barrejats els hem de treure d'alguna vegada algun dia, perquè és que si no, diu, anem al precipici perquè ens hi porta la dreta. No, ens hi porten els liberals, perquè a França els que no volen anar a la guerra és la ultradreta i els que hi volen anar són el Macroncito i la seva gent. Bé, aquí déu-n'hi-do la reflexió guiada, que és esquerra i que no, i després, doncs, en fi, unes quantes qüestions que també han sortit aquí, no sé si en voleu comentar alguna, i si no potser ja aniríem acabant, perquè això és 9:15, quan en Joan em deia, no, si ens anirem a les 2 hores, jo deia, no, em passa a les 2 hores, mira, gairebé hi som. No sé, algun comentari que vulgueu fer des de la taula o si hi ha alguna molt breu intervenció des del públic. Gràcies. Sí. Comentari, gràcies. Jo agraeixo també que hàgiu muntat aquest tipus de debat perquè justament forma part del que estem defensant, o sigui, és la pràctica del que estem defensant. Sí, jo diria que hem fet una mica això, la praxi, allò que està en el cartell i què és el que, i permeteu-me que ho digui, que porta fent, i ho sabem els que n'informem a vegades del que fa, entrevistem a gent que convida al fòrum de debats des de fa molts anys, que si per alguna cosa s'ha caracteritzat és per donar veu a moltes veus diverses i a una pluralitat de registres que hi ha hagut de temes, d'ideologies, de persones, que em sembla que això justifica tota la seva trajectòria i que avui acabi el curs, diguem, amb aquest debat, em sembla que ha estat una bona culminació la idea i com l'heu portada a la pràctica els tres ponents que ens heu acompanyat avui. Moltes gràcies. Afegiu alguna cosa com a mestre de cerimònies? Moltes gràcies, doncs. Moltes gràcies també per les teves paraules, Jordi. Evidentment que el debat podria seguir perquè és molt difícil, diguem-ne, trobar-ne el desllorigador, diguem-ne, i que planteja els problemes aquests. O sigui, llibertat d'expressió, es pot respondre amb un monosíl·lab, oi? Sí o no, ja ho hem vist, o podríem estar-nos-hi hores i potser encara no trobaríem a veure la solució a si hi ha d'haver algun límit, qui el posa, que això és un perill, és un perill que, em sembla que en Mateu potser l'ha esmentat una mica, que és clar, vull dir que hi ha vegades que, és a dir, podem estar d'acord, és evident que hi ha molts insults a les xarxes, a tot arreu, això suposo que tots ho podem compartir, potser majoritàriament o gairebé tothom, però, esclar, també és un risc, hi ha riscos, però el risc de posar el límit, primer tot és qui el posa, és qui el posa, el límit aquest, i després que, tot i que es fes amb bona voluntat, per exemple, si els efectes no podrien ser perversos també, és a dir, que encara podrien ser, diguem-ne, pitjor el remei que la malaltia, que diuen. Per tant, sí que és una cosa francament difícil de solucionar, però que no hi veig altra solució que parlar-ne, anar-ne debatent, i potser entre molts que en parlem aquí i a tot arreu, algun dia podrem trobar alguna sortida més satisfactòria que la que ens crea aquest malestar que ens ha portat, a part de la situació que va desencadenar aquest acte, que ens ha portat a debatre això avui aquí. Bé, per tant, però ara ja no vull pas estendre més, evidentment. La gent que vulgui demanar informació o associar-se al fòrum de debats sap que pot emplenar, els que no ho siguin, o que no rebin informació poden emplenar aquests fulls que tenen aquí, amb les seves dades, o bé també ho poden fer per internet o pel mitjà que creguin més oportú. Evidentment que quanta més gent, a part d'associar-se, s'impliquin en el funcionament de l'entitat, aportin idees, etc., més enriquidor serà i més coses podrem anar fent. Ja fem el que podem,
Però clar, si som 50, no podrem fer més que 10. Bé, evidentment, doncs, hem dit que avui era l'últim acte de la temporada. Moltes gràcies pels que han assistit a l'acte d'avui, els que han assistit durant tota la temporada als actes que hem anat organitzant. Després de l'estiu reiniciarem les nostres activitats públiques i agrair, a part de l'assistència de tothom, molt especialment la participació de tota la gent que ha estat aquí a la taula, que jo crec que ens han aportat idees, reflexions que quan les anem digerint i païnt ens podran ajudar. Moltes gràcies a tots.